campanya d'un milió de gràcies. Col·labora. Hola. Escolta, per què s'ha de fer? Ostres, no t'has assabentat? Aviam. La Fundació Arrels ha engegat la campanya un milió de gràcies. I això que dius és bé? Doncs mira, això és per aconseguir allotjament sostenible i seguiment social per a les persones que l'han de veure. No estàs al dia, eh? Llavors, has d'entrar a la pàgina web www.1.000.000.gràcies.org i col·labores, te montes tu vas virtual i col·labores. Necessitem un milió d'euros només. Fàcil! Això ja està fet. Vinga. Hola. Sí, tu, que m'estàs mirant. Un momentet només, un instant, per dir-te que res és tan gratificant per mi com venir a col·laborar al Centre Obert de la Fundació Arrels. I col·laborar perquè l'any vinent ningú dormi al carrer. Per això volem arribar a aconseguir un milió d'euros. I a canvi donarem un milió de gràcies i un milió de somriures. Sí, però durito a durito, el milió d'euros és un moment. Gràcies. Col·laborar amb Arrels significa fer que cada dia dormi menys persones al carrer. Hola, sóc voluntària d'Arrels i només necessito un moment per demanar el teu suport a la campanya Un milió de gràcies que la Fundació Arrels ha engegat aquest Nadal. Entre tots podem ajudar i amb el teu suport aconseguir el somni de ningú dormint al carrer. Un milió de gràcies, un milió d'esperances i un milió de somriures. Gràcies. Hello, I'm a volunteer of Arrels and I only need a moment for asking you your support to the campaign Un milió de gràcies that Arrels is making this Christmas. Everybody can support us and we are going to achieve our dream of nobody sleeping on the street. Thank you very much. Si te haces voluntario de Arrels, ayudas a que cada día haya menos personas sin techo. Soy voluntario en la Fundación Arrels y tomo este momento de tiempo para pedir tu apoyo para la campaña Un millón de gracias. De esta manera podemos cumplir el sueño de nadie durmiendo en la calle. De euro en euro podemos alcanzar el objetivo y así tener un millón de sonrisas, un millón de esperanzas y un millón de gracias. Hola, mira, soc voluntària d'Arrels i us volia dir que col·laborar amb Arrels significa fer que cada dia puguin dormir menys persones al carrer. I us agrairia moltíssim la vostra col·laboració. Gràcies. Hola, con tu ayuda conseguiremos nuestro gran sueño, que nadie duerme en la calle. Un millón de gracias, un millón de sueños. Els voluntaris d'Arrels et volem demanar el teu suport per la campanya Un milió de gràcies que la Fundació Arrels ha engegat per aquest Nadal. Amb el teu suport i la teva ajuda aconseguirem el somni de ningú dormint al carrer. Un milió de gràcies, un milió d'esperances i un milió de somriure. Si tu deviens bénévole à Arrels, tu aides les personnes sans abri. Saps què? Fes el que puguis. Fes el que puguis i col·labora amb Arrels. I ajudarem a que cada dia hi hagi menys gent dormint al carrer.